Saltem al cinema. Has estat actor de doblatge durant molts anys. Sí. Els teus personatges més emblemàtics ha estat el Woody Allen. Sí. L'has doblat tant en català com en castellà. I m'agradaria saber quina ha estat la pel·lícula del Woody Allen que més has gaudit doblant. Mira, el Woody Allen, evidentment, m'agrada molt. I m'agrada molt perquè és allò que dèiem del personatge que s'assembla a mi, i que s'assembla a tu, i que s'assembla a aquell senyor, no? I això m'agrada molt, no? I amb ell hi ha hagut pel·lícules que m'han agradat molt. Desmontando a Harry em va agradar molt, Sombras i dures, Delitos y faltas, n'hi ha molt. Últimament el Gran Hojas de Medio Pelo va ser una de les pel·lícules que més he rigut. Asesinato en Manhattan és extraordinària, però n'hi ha una que li tinc molt de carinyo, que és Días de ràdio, que no hi surt el Woody, només la narra. Sí, jo sóc el narrador d'aquella pel·lícula de Días de ràdio, que és una mica la seva biografia, i a aquesta hi tinc molt de carinyo. L'has arribat a conèixer. Quina és la teva relació amb ell? Com va ser aquella trobada? Bueno, una mica especial, perquè, esclar, ell havia vingut a Barcelona alguna vegada, jo ja el doblava, però mai se'm va acudir anar-li a dir, oye, Woody, que jo te doblo. Més aviat em feia vergonya. I més aviat, en els dobladors, ens fa una mica de recelo, de temor, conèixer els que doblem. Perquè, per lògica, l'actor o l'actriu que dobles no li fas cap gràcia. Home, li estàs traient una part d'ell mateix. Sin embargo, malgrat això, aquí a Espanya, les pel·lícules del Woody Allen, quan jo les doblava, tenien més èxit econòmic. I el Woody és molt econòmic, no? I aleshores va voler saber per què a Espanya guanyava més diners que en altres llocs. I li van dir, això és perquè dobla un tio que ho fa molt bé i tal i qual. Llavors ell va tenir la curiositat de conèixer. Però jo vaig anar allà una mica amb el temor de què em dirà. Ens vam citar, ell em va citar i ens vam conèixer. I sí, va ser molt amable amb mi, i ell em va dir, és que estic molt content perquè de la manera que em dobles és que em fas més artista, em fas més héroe, amb tu tinc més èxit. I vaig dir, no, això ets tu, que ets molt bo. Arrel d'un discurs que va fer la Susan Sarandon a la gala dels Goya, hi ha la sensació, penso, que és una feina que està molt més reconeguda anys enrere. Què en penses? Ara sí. Nosaltres ens hem dedicat, jo fa molts anys que em dedico al doblatge, que he caigut en allà, però fa 40 anys que doblo, no? I sempre hi ha hagut aquella cosa de, no, jo les pel·lícules les veig en versió original. Això tothom t'ho deia, no? No érem com molt reconeguts. Però és una feina que a Espanya s'ha fet molt bé amb grans dobladors, entre elles la Maria Luisa Solà, que és la que doblava la Sarandon, no? O el mateix, el meu antecessor amb el Woody Allen, el Miguel Ángel Valdivieso, un locutor de Ràdio Nacional, que ho feia molt bé, però molt bé. Va morir i es va dir que buscar una altra persona, però es havia fet un doblatge molt bé aquí a Espanya, molt bé. I ara s'està reconeguent d'aquella manera de fer-ho bé, que hi havia una feina molt ben feta, tan artística com vulguis, i tan difícil com vulguis, perquè, esclar, la pel·lícula ja està feta, l'actor ja està fet, les paraules ja estan dites, i tu el que fas és intentar resituar-ho amb el teu idioma, no? Però ara es reconeix molt, sobretot els grans. A mi m'ho han reconegut molt i ja ho veus. Jo tampoc no sóc un gran doblador. Faig molt bé el Woody Allen, això és veritat, però tampoc sóc un gran doblador. Però bueno, cobreixes i ho fas tan bé com pots, no? Però aquí a Espanya s'ha fet molt bé el doblatge, molt bé, i valia la pena que es reconegués.